Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a un nou vídeo. Som aquí pujant una torre interminable. Que no sé exactament què és el que hem de fer, però vaja, espero que pujaré una vegada amb totes les la màscara posada, aviam si hi ha alguna cosa que se m'escapa. Aniré ràpid. I see the infinity clearly. Oh, I see the infinity. Cool, brillant. Sí, veu clarament l'infinit, però no crec que el meu destí sigui pujar tant. Aquesta és lila. Espera, estic pensant coses, solucions. D'acord, m'he passat una mica. Ah, sí. Ai, sí. Ho sé. Ja està. Relaxat. Bueno, aquesta menta més lila. No ens veus de res, això, companys. Seguiré pujant. D'acord, sí. Val, no sé com solucionar el tema aquest, eh? No sé com... No sé on està la solució, ni com puc arribar-hi. És un començament estrany, eh? Perquè ara mateix... El tio aquest segueix cadàver. Ara mateix... Espera, eh? Hòstia puta. D'acord, val. No posa res que em pugui ajudar, crec. Són lletres xineses o àrabs, no és que no ho sé. Però clar, de què m'ajuda això? En res, Arandur. Ja ho sé, ja. Gràcies, per l'ajuda, però... M'esperava una altra cosa, una porta. Oh, merdes, així. Ah, espera. Ser árbol estrelles. Val. D'acord. Gràcies per l'ajuda. Tinc posada? No, tinc treta, val. Me la torno a treure. Ser... Espera, això era... Ser árbol estrelles. Molt bé. L'altra era estrelles. Crec que a la primera zona ja tinc posada... el tio, per tant, no hauria caldre tocar res més. Oh, d'acord, sembla que estic a punt d'aconseguir estrelles, Arandur, estrelles. Yes. Digue'm que sí, eh? Digue'm que sí, té pinta, sí senyor. Sóc el puto mestre dels trencaclosques. Molt bé. Ai, Déu. O sigui, el truc era baixar, no pas pujar. Aprenentatges de vida. Continua. No dir, espero estar a la mansió, però no tinc màscara. És un problema.
Ah, doncs mira. No he arribat enlloc encara. Encara no he arribat enlloc. Aquest bitxo em sona molt. L'havíem vist abans en una estàtua petita. Sembla el Tulu, eh? Sembla clarament el Tulu, però... Però vaja... És igual, tirarem. A veure què hi ha. Monstros i coses. Preferiria també que hi hagués més sons de fons. Ah, la sortida. La sortida. Iupi. Que hi hagués més sons, més trons, més respiracions. Més coses. Fessin passar por. Back to the mansion it is, then. Time to find Amanda and get out of this circus. La tia de Diesa. Ai. Ja està, no? No hi ha res per agafar. Que xulo, això. Una màscara allargada, mola molt. D'acord. Així la porta, eh? Recordem que no tinc màscara ara, eh? Cultists. Thanks to the robe, I look like them from afar, but I shouldn't get too close. I don't have a mask. Bueno, no tinc massa sortida, la veritat. Sabinian is convincing everyone not to enter the Luskar. He keeps saying that all who entered in there died. He's the only one that made it out alive. If Willard finds out that some of us are bailing, he will go mad. He'll kill us. I know. That's why I think we should get out of here. I think Sabinian is right. It's hard to admit that. But we've both long suspected that Willard is a madman. Too late for futile discussion. Left wing is the best option. Lead on, then. The sooner we leave, the better. Cap allà, molt bé, cap allà, no? Així m'agrada, tot i que la banda podria seguir-los i punt, ja està. S'acabaria el joc molt fàcilment, però... Val. Merda. D'acord, doncs és cap allà, sí. Sí, és cap aquí, no tinc massa més sortida, per tant. És cap al pati. Estan en pilotes un altre cop. Molt bé. Clar, diuen, si t'apropes, doncs et pillen. És perquè no vagis a mirar, cabrons. El més normal és un tio passejant per l'herba quan tothom està allà. Vale, no puc passar per cap banda, igualment. No hi ha cap màscara per aquí, amagada. Un lloc ple de màscares, no en tinc cap. Per què em torno boig mirant coses que fan? No sé el que em pensava, eh, no? No puc passar? Ah, sí. D'acord. Tot i el tema, crec que està força censurat. No vindrà, oi? Nope. D'acord, doncs d'això, tot el tema, es podria haver anat molt més enllà, evidentment. És el que em pensava que farien tot el joc, petites i tretes, però... Això és curiós. El...
Aviam. Què, no puc passar? Però si tinc aquesta màscara, per què no la puc utilitzar per passar al costat seu? Tell me. Ah, i amb aquelles coses... Ui, collons, que prop. Amb aquelles coses d'abans, és a dir... Les... Com explico? Sabeu que hi ha les portetes que sonen així i agafes l'objecte, mires, però no trobes res? Potser amb la màscara et diu coses, no sé. Com ha passat abans. Bueno, no puc passar per aquí, doncs, eh? Bueno, pues res. En principi... En teoria, amb la màscara aquesta posada em deuen deixar passar, no? Entenc, perquè és la màscara suprema. O això, o tanco la música i es foten. Però no, deu haver-hi alguna cosa més amagada, que no sé. Provo? O sí o no? Som-hi. Hòstia, que quina màscara. I aquí, què collons podia fer? Que no podia fer res aquí, eh? Són les 3 de la tarda. Bloquejat. Això no pinta res. No, és que no és res, això. Ni aquí ni allà, man. Ah, aquí. Hi ha un tio amb pilotes, ja. Si em reconeixerà. No, em veurà vestit i... Està dormit. Li puc treure la màscara? Per poder anar a l'altre lloc. Unes boles xines, eh, per allà. Who did this to him? D'acord, dona'm la teva màscara. Val, doncs apa. Mira com reconeixerà la meva dona. Mola. Si qui li ha fet això? De moment vaig bé, crec, eh? What the hell is going on there? Sabia aquella tita amb la màquina. Però crec que això serà un petit desastre. Per què l'han espitxat? Calma, calma. Només són cadàvers. Com si no l'haguessis més vist fins ara. Això us passa per pillar-me, home. Igualment... Ai... Igualment, deixem aquí l'episodi. No sé quan falta per acabar el joc. Espero que falti una mica. Espera, mirarem la carta aquesta.
D'acord, no sé exactament què és el que vol dir amb això, però... Però som-hi. Doncs, de moment, deixem aquí l'episodi, ja sabeu. Si us està molant el joc, compartiu el vídeo, fiqueu un m'agrada, deixeu comentaris i fins una altra. Adeu!